ese! Tots els éssers vius ens comuniquem. Aquests conjunts de senyals conformen el llenguatge que cada ésser usa. Les flors atrauen insectes imitant els seus colors, per a que la pol·linització, que és la comunicació entre flor mascle i flor femella, siga possible gràcies al transport del pol·len per part de l'abella. Existeixen animals que també usen colors, a banda de moviments i sons. Fins i tot danses, a més de sons. Aquests xiquets usen sons i gestos. Els infants, a poc, perfeccionen la seva pronúncia fins a aconseguir parlar el mateix idioma, entre cometes, que nosaltres. Això significa que transformen els sons incomprensibles en fonemes que tots reconeixem i comprenem. Per què reconeixem el fonema i no els sons dels xiquets? Perquè el fonema pertany a un codi lingüístic o llengua, un sistema de signes i normes per a relacionar-los, propi únicament de l'ésser humà, que ens faculta per a la comunicació verbal.